Estimada Terra. La selva és el pulmó de la Terra i està en perill. Els incendis, la tala d'arbres per fabricar paper i mobles i les grans plantacions l'estan destruint. Tu també pots ser un ecoheroi i salvar la selva. T'expliquem com pots ajudar el planeta? Mira, el Sol té superpoders. Podem obtenir electricitat a partir de la seva energia. També podem fer accions per protegir el nostre entorn. Fer servir les papereres, tenir cura de les plantes, aprofitar la llum natural, apagar el llum al sortir de l'habitació, tancar bé les aixetes, dutxar-nos en lloc de banyar-nos. I podem participar en la separació de residus per poder-los reciclar més fàcilment. Cada residu al seu contenidor. Coneixes les 5 R's? Rebutjar, reciclar, reparar, reduir, reutilitzar. I una altra R tan important com aquestes. La R de respecte. Com tu, hi ha altres herois que han dedicat la seva vida a protegir el planeta. Jane Goodall és una experta en ximpanzés que lluita per conservar la selva. Coneixes els oficis relacionats amb el medi ambient? L'ambientòloga estudia com podem conservar la natura. L'agricultor ecològic llaura la terra respectant-la. Al nostre país també s'hi fan accions per preservar el planeta. Central solar de Sanlúcar la Mayor, Sevilla. Casa bioclimàtica ITER, Tenerife. Restauració d'un volcà. Horts comunitaris. Salvar la terra és feina de tots.